Hola, benvinguts de nou al canal, jo em dic Marta i avui vinc amb una ressenya d'un llibre que he acabat recentment. El vaig acabar la setmana passada i aquest llibre és Jo que no he conegut els homes, de la Jacqueline Hartman, editat per Edicions del Periscopi i està traduït per la Anna Casassas Figueras. És una novel·la que m'ha costat una miqueta de catalogar, no sé molt bé encara en quin gènere englobar-la, la veritat. Jo crec que és una distopia, el que passa que té elements que no són distòpics o que no són distòpics i per això m'ha costat una mica catalogar-la. Té moltes reflexions filosòfiques i té, no sé, altres elements que m'han agradat molt. I l'escriptora, la Jacqueline Hartman, és una escriptora jueva, és una escriptora belga d'origen jueu. La seva família va haver de marxar durant la Segona Guerra Mundial i part de la seva família va morir a Auschwitz. Jo crec que tota aquesta situació va influir sobretot en aquesta novel·la per algunes coses. L'argument d'aquesta història es tracta sobre 40 dones que estan engabiades des de fa uns quants anys, no saben el motiu pel qual estan engabiades i estan vigilades per uns guardes de seguretat que les alimenten, els hi porten el menjar i elles poden cuinar. El que passa que estan vigilades constantment i hi ha coses que no poden fer, per exemple no es poden tocar entre elles, no es poden suïcidar, no poden no dormir i quan fan alguna d'aquestes coses els vigilants tenen uns fuets i els hi fan fuetades perquè no facin aquestes coses. La protagonista és una noia de la qual no sabem el nom, que va ser tancada amb aquestes 40 dones. El que passa que ella era molt petita quan les van tancar i no té records de la seva vida anterior i no sap com era la vida prèvia a estar tancada aquí, amb la qual no sap llegir, no sap com es diuen, sí que sap com es diuen, però no sap quin aspecte té una cadira, per exemple, o una font d'aigua, no sap com són aquestes coses. Sap que existeixen perquè sent parlar a les altres dones, però no sap què són. Llavors la història està narrada des de la perspectiva d'aquesta noia i la veritat és que és una perspectiva superinteressant perquè ella quan va creixent es considera diferent a les altres perquè ella no té un passat, no recorda res del seu passat, amb la qual l'únic que ha viscut ella és estar tancada en aquesta gàbia i és una perspectiva super interessant i a més és una perspectiva molt intensa. Llavors hi ha un dia que sona una alarma i els guardes de seguretat marxen corrents, amb la casualitat que just en aquell moment un guarda de seguretat tenia les claus ficades dintre del pany de la gàbia i a partir d'aquí passen coses. Tampoc us vull desvelar gaire més perquè és una història molt, molt interessant i no voldria espatllar-vos les sorpreses, però a mi m'ha agradat moltíssim i per això tenia ganes de parlar d'ella en el canal per animar-vos a llegir aquesta història perquè m'ha agradat molt i jo crec que l'element més interessant d'aquesta història és la protagonista i tot el que està vivint, sobretot al principi de la història. Ella té un propòsit i és que hi ha un dels guardes de seguretat que és una mica més jove que la resta i ella està constantment mirant-lo per intentar posar-lo nerviós d'alguna manera, a veure si aconsegueix alguna cosa i fa totes les reflexions que fa i són super interessants sobre la sexualitat, sobre tot això que ella no coneix i que les altres tampoc li volen explicar perquè pensen per què t'ho explicarem si tampoc ho podràs viure. I ella, la protagonista, s'enfada constantment amb les altres perquè no l'entenen, perquè no li volen explicar coses i em sembla com superinteressant, la veritat. Un altre element que volia destacar de la història és que al llegir-lo jo m'ha donat com la sensació o el record
d'una altra història distòpica de la literatura catalana, que és Manuscrit del segon origen, de Manuel de Pedrolo. No em refereixo a que la història s'assembli gens, i tampoc ho recordo gaire, perquè és una història que vaig llegir quan era adolescent i gairebé no recordo l'argument, però sí que recordo el que vaig sentir quan la vaig llegir, i m'ha deixat el mateix sentiment, aquesta novel·la. Jo, que no he conegut els homes, m'ha deixat un sentiment molt similar a quan vaig llegir Manuscrit del segon origen. I tampoc les vull comparar, perquè fa molts anys que vaig llegir Manuscrit del segon origen i no m'atreveixo a comparar aquesta novel·la amb una història que vaig llegir fa tants anys, perquè és que no la recordo i no puc comparar-les bé, però el sentiment que em va deixar m'ha recordat moltíssim a aquesta història. I la veritat que jo crec que la majoria de catalans hem llegit Manuscrit del segon origen en algun moment de la nostra vida, així que si us va agradar, jo crec que aquesta us encantarà. I bueno, és una novel·la que és que la he marcat molt, he escrit, he subratllat un munt de frases, no sé, és una història molt intensa que jo crec que us agradarà, i a més és curt el llibre i no té capítols, amb la qual es llegeix d'una tirada. L'he llegit en 3 o 4 dies com a molt, i perquè me l'he intentat dosificar una mica perquè m'estava agradant moltíssim, però el fet de no tenir capítols, comences i no pares. I bueno, això seria tot. Aquesta era la meva idea pel vídeo d'avui, intentar convèncer a la màxima gent possible perquè llegeixi aquesta història, perquè jo crec que val la pena i crec que us agradarà moltíssim. Així que res, per avui ho deixem aquí i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!